Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, m'has d'ajudar. Que no ho faig sempre. Bé, també tens raó. Va, digues. L'altre dia vaig anar a sopar amb una amiga. Que em vols posar gelosa? Que t'hi estàs posant? No. Vinga, continua. I quan anàvem cap al restaurant, pel carrer, va perdre la pulsera que portava. I estic escrivint un anunci perquè si algú la troba li pugui fer arribar. I en què vols que t'ajudi? A penjar els anuncis? No, és que no sé si haig d'escriure pulsera amb U o amb O. Com que sonen igual... Mira, en això sí que t'ajudaré. Ho veus? Pulsera va amb O. Ah, gràcies. Ei, espera, que t'explicaré un truc per si t'hi tornes a trobar. Així sabràs si has d'escriure una paraula amb O o amb U. Serà gaire complicat? No gens. Mira que fàcil que és. Pulsera ve de pols. Ho veus? Es tracta de buscar una paraula en què la vocal que ens fa dubtar sigui tònica. Llavors, per exemple, calorós s'escriu amb O perquè ve de calor? Exacte. Igual que difuminar s'escriu amb U perquè ve de fum. Ah, perfecte. Ara sí que ho tinc clar. Ei, el que jo no tinc gaire clar és qui era aquesta amiga teva. Ni ho sabràs, gelosa. Gelosa jo? Per escriure una paraula amb O o amb U, busquem un mot on la mateixa vocal sigui tònica.